Na nit ninot. Na nit ninot. Na nit ninot. Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui viatjarem fins a un lloc on el mar és immens, blau i tranquil, fins a les costes fredes de Rússia, on les onades arriben suaument a la sorra i el vent fa cantar les barques de fusta. Allà, a la vora del mar, hi ha petites cabanes de pescadors amb xarxes esteses al sol i gavines que volen lentament sobre l'aigua. Quan es fa de nit, el mar es torna fosc i brillant com un gran mirall ple d'estrelles. El conte d'avui ens parla d'un pescador, d'un peix molt especial i de desitjos que no sempre ens fan més feliços. Així que acomoda't bé, imagina el so de les onades i escolta el conte d'avui que es diu El peix d'or. Fa molt i molt de temps, a la vora d'un mar tranquil, hi vivia un vell pescador amb la seva dona. Vivien a una cabana petita, molt petita. El sostre era de fusta gastada, la porta grinyolava i a dins només hi havia allò més necessari. Cada matí el pescador s'aixecava ben d'hora, agafava la seva xarxa, sortia a la barca i remava lentament cap al mar. La seva dona, en canvi, sempre estava descontenta. Deia coses com: «Aquesta cabana és massa petita, aquest menjar és massa pobre, aquesta vida no m'agrada gens». El pescador no li discutia mai, només assentia suaument amb el cap i continuava amb el seu dia. Un matí, el mar estava especialment tranquil. L'aigua era llisa com un mirall i el pescador va llançar la xarxa. Una vegada i res. Una altra vegada i res. «Bé, potser avui serà un dia tranquil», va dir. Però va llançar la xarxa una tercera vegada i aquesta vegada va notar-hi alguna cosa. «Oh, sembla que he pescat alguna cosa». Va estirar la xarxa amb molta cura i quan la va treure va veure-hi un peix daurat, brillant, amb escates que feien llum com el sol sobre l'aigua. El pescador es va quedar mirant-lo. «Quin peix més bonic», va dir. I de sobte, el peix va parlar. «Bon home, sisplau, deixa'm tornar al mar». El pescador va obrir molt els ulls. «Un peix que parla? Si em deixes lliure», va dir el peix, «et concediré tot allò que vulguis». El pescador es va quedar en silenci. Va mirar el peix, després el mar, després les seves mans i finalment va dir: «No necessito res, torna a casa teva, peix». I va deixar el peix a l'aigua. El peix d'or va desaparèixer deixant una llumeta suau darrere seu. Aquell dia, quan el pescador va tornar a casa, la seva dona el va mirar i li va preguntar: «Què has pescat avui?» Ell va dir: «Un peix d'or, que parlava». «I què has fet?» «Doncs l'he deixat anar». «Com que l'has deixat anar? Però si podia concedir desitjos». El pescador va baixar el cap i va dir: «És que no necessitava res». «Doncs torna-hi ara mateix. Demana almenys una cosa», li va ordenar ella. El pescador va sospirar, però va tornar al mar. El mar ja no era tan tranquil i les onades feien moure la barca. El pescador va dir: «Peix d'or, si us plau, apareix». El peix va sortir de l'aigua. «Què necessites, bon home?» «Doncs la meva dona, que diu que voldria una casa millor». El peix va fer que sí amb el cap i li va dir: «Molt bé, torna a casa». Quan el pescador va tornar, la cabana de fusta ja no hi era. Ara hi havia una casa més gran amb finestres, amb una porta nova, i la seva dona somreia, però no gaire. Al cap d'uns dies, la dona va dir: «Aquesta casa encara és massa petita.
Torna al mar ara mateix i demana-li una més grossa al peix. El pescador va tornar. Aquell dia el mar estava encara més mogut, però ell va demanar: «Peix d'or, que hi ets?» El peix va treure el cap de l'aigua. «Què vols ara?» «Vull una casa encara més gran». «D'acord». I així va començar. Cada cop demanava una mica més, una casa més gran, després una casa enorme, després un palau, però la dona mai estava satisfeta. Un dia li va dir: «Vull ser reina!» I el pescador va tornar al mar, on les onades aquell dia eren més fortes i el cel més gris, i va tornar a demanar-li al peix d'or els desitjos de la seva dona. «Peix d'or, és que la meva dona vol ser reina». «Molt bé, torna a casa». I així va ser. La dona es va convertir en reina, amb vestits brillants, amb criats, amb un tro, però allò tampoc era suficient. «Ara vull ser emperadriu», va dir. El pescador va tornar al mar i el mar ara estava molt enfadat, hi havia moltes onades. Però ell igualment va cridar: «Peix d'or, peix d'or!» «Què vol ara?», va dir el peix. «Doncs la meva dona vol més poder». El peix va mirar en silenci i li va dir: «Torna a casa». Va tornar, però les demandes de la dona encara no havien acabat. Un dia la dona va dir: «Vull ser com el mar, vull que el peix m'obeeixi a mi i només a mi». El pescador es va quedar en silenci i va dir: Però això és massa, no li puc pas demanar això». «Que hi vagis, vull que hi vagis ara mateix», va cridar ella. El pescador va tornar al mar. Aquell dia el mar era fosc, les onades eren altes, el vent bufava molt fort i hi havia tempesta. Ell, de totes maneres, va fer front al temporal i va demanar-li al peix: «Peix d'or, necessito un últim favor». El peix va sortir i va dir: «No cal que m'ho expliquis, ho sé tot». I va desaparèixer. El pescador va tornar a casa i quan va arribar, el palau ja no hi era, ni la casa gran, ni la casa, només quedava la cabana petita, amb la porta que grinyolava i la seva dona asseguda a terra en silenci. El pescador no va dir res, va entrar, va seure i va escoltar el mar. Les onades tornaven a ser suaus. Veus, ninot? A vegades pensem que si tenim més, serem més feliços. Si tenim una joguina més gran, una cosa més bonica, algo més important. Però potser la felicitat no està en tenir més, sinó en saber veure allò que ja tenim. El pescador ho sabia i al final el mar també ho va recordar. Ara, ninot, és moment de descansar. Tanca els ulls. Imagina que estàs assegut a la vora del mar. El cel és fosc, però el mar està tranquil. I sents les onades com van i venen. Ara farem un petit joc que es diu Les onades dels desitjos. Imagina que cada desig és una petita onada. Una onada que arriba i que marxa. No cal agafar-la, només cal mirar-la. Agafa aire suaument pel nas. Imagina aquesta onada que arriba.
i ara deixa anar l'aire a poc per la boca. I la onada marxa. Una altra vegada. Arriba la onada. I la onada marxa. Perquè els desitjos no es queden. Van i venen. Com les onades del mar. I tu estàs aquí tranquil, segur, respirant suaument, veient el mar en calma. Les onades són petites i la lluna es reflecteix a l'aigua. El teu cos es relaxa. Els peus descansen a la sorra. Les cames també. La panxa es mou suaument. Quan agafes aire, s'infla una mica i quan el deixes anar, es desinfla. Els braços els sents lleugers. La teva cara està tova i tranquil·la. Tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar.